I a Berlín, els principals operadors turístics alemanys adverteixen que Mallorca ha perdut competitivitat i parlen ja d'altres destinacions per dos turistes en temporada alta, com ara Egipte o Grècia. A la fira ITB han llançat un missatge molt contundent. Marina Heredero, bon dia. Què està passant? Bon dia. Els principals turoperadors alemanys coincideixen a dir dels bons resultats de la temporada passada i també d'aquests mesos d'hivern, però posen un toc d'atenció, especialment a Mallorca, que diuen que l'illa ha deixat de ser competitiva i que no satisfà. El motiu, segons els turistes alemanys, la pujada del preu dels hotels, en alguns casos de més del 10%, un fet que el que està fent és rebaixar el ritme de reserves en vista a temporada, a benefici d'altres destinacions com Grècia i Egipte. I per il·lustrar aquesta situació, un dels turoperadors que ha participat avui de les reunions amb el govern de les illes ha posat un exemple. Diu que per a una família alemanya de 4 membres, 2 adults i 2 nins, pensar una setmana de vacacions en règim de tot inclòs en plena temporada alta costa en un hotel de 5 estrelles 5.000 euros, 7.000. En canvi, a la platja de Muro, en un 4 estrelles, 7.500. A les Illes Balears l'escenari no és el mateix que per a la resta d'Espanya, sobretot a Mallorca. No ens satisfà en aquests moments. En canvi, sí que ens satisfà l'evolució de les reserves a Canàries, Andalusia, Eivissa i Menorca. Mallorca ja no és competitiva. Passar dues setmanes a un hotel de 4 estrelles a la platja de Muro per una família de 2 adults amb un nin de 10 anys entre el 15 de juliol i el 25 d'agost, en tot inclòs, costa 7.500 euros. All inclusive. I coneguem ara mateix quina ha estat la reacció des d'aquí, des dels hotelers i també des del govern, d'aquestes paraules per part dels turoperadors. Hace tiempo que ya apostamos por no competir en precio, que apostamos por competir en calidad y lógicamente se han hecho unas inversiones muy elevadas en las infraestructuras hoteleras que nos han llevado a tener que incrementar los precios en correspondencia con las inversiones que hemos hecho, ¿no? Y esa es la estrategia de Baleares. No podem deixar baixar-se guàrdia perquè hi ha altres destins que lògicament s'estan recuperant com els de Grècia o que aspiren a recuperar-se en el futur com els de Turquia i per tant nosaltres hem d'estar sempre preparats, sempre sense perdre de vista, com deia, la sostenibilitat del nostre destí.